Tot plegat encara continua, per bé que s'ha acabat el temporal, per bé que es demana precaució per part de les institucions, de les administracions, perquè hi ha afectacions encara en diversos punts del territori per culpa de la neu. Bàsicament, són afectacions a carreteres, com dèiem, algunes d'elles han obligat fins i tot a suspendre aquesta dilluns les escoles, el transport escolar no es podia garantir en determinats territoris i en molts d'aquests punts viaris és obligatori l'ús de cadenes. Anem a veure quines. Neus Bartola, des de les muntanyes de Prades. Bona tarda, Marc. Les nevades d'aquest cap de setmana no només ens han deixat les imatges idíl·liques que ara veiem, sinó que aquest dilluns també ens hem trobat amb l'altra cara de la moneda, que són aquestes complicacions a les carreteres del conjunt de Catalunya. Si ens fixem aquí en el nostre territori, ara mateix veieu que nosaltres, per exemple, ens trobem aquí a l'entrada de l'Albiol, una de les carreteres que durant el llarg d'aquest cap de setmana s'ha vist afectat per aquest temporal de neu, però fa unes hores doncs, ja veiem com s'ha obert al trànsit. Aquesta, però, no ha estat l'única carretera que s'ha vist afectada pel fol temporal, sinó que també cal sumar-li 5 carreteres més. Estem parlant, per exemple, de la T-700 a Prades, de la T-710 al seu pas per Falset, la T-711 a Gratallops, la T-3225 a Cornudella del Montsant. I aquestes 4 carreteres no només són les que s'han vist afectades aquí al Baix Camp i al Priorat, sinó que també li hem de sumar 11 carreteres més on ara mateix és obligatori l'ús de cadenes. Estem parlant, entre altres, de les 701 al seu pas per Prades, així com la C-242 a Alforja. No obstant, i com dèiem, més enllà de les complicacions que comporta la neu i el temporal, el que està clar és que ens trobem davant d'una nevada històrica i que, per tant, aquest cap de setmana molts afortunats han pogut gaudir d'aquesta temporal Filomena. I així s'ha viscut al Baix Camp i al Priorat.